Hola, benvinguda, benvingut a aquesta classe de ioga en català. Jo sóc la Laia i avui vull compartir amb tu una estona per moure el cos, respirar i reconnectar amb tu mateixa. Jo tinc un parell de blocs, però no són necessaris. Oferiré diferents opcions durant la pràctica perquè puguis escollir el que et va millor. Començarem estirats al terra, l'esquena al terra, els peus plans a terra, una mica més amples que els malucs, i deixa que els genolls es relaxin l'un cap a l'altre. Els braços poden romandre al teu costat, o si ho vols, les mans poden reposar damunt de la teva panxa. I durant un moment, senzillament mou el cap d'un costat a l'altre, notant la sensació que crea el coll, i també observant, mirant de dreta a esquerra, i a poc aturant el moviment, i si ho vols pots abaixar la mirada o tancar els ulls. Inhala profundament pel nas, i exhala per la boca. Dues vegades més, inhala pel nas, expandint l'abdomen, les costelles, el pit, i exhala per la boca, deixant anar, relaxant el teu cos una mica més. Una darrera vegada, inhala. I exhala. Observa com et sents a l'arribar a la teva pràctica d'avui. Les sensacions al cos físic. Els teus pensaments. I no només això, sinó la importància que els estàs donant ara mateix als teus pensaments. I també dona't un moment per observar la teva energia. Com et trobes aquí i ara? Inhala pel nas. I exhala per la boca. Inhala pel nas. I exhala per la boca. Estén els braços per damunt del cap, estira les cames. Si vols pots badallar. I a l'exhalar torna a dur tots dos peus al terra i porta el genoll dret cap al pit. Pots agafar a sota del genoll o a damunt, el que et vagi millor. I fes un parell de cercles aquí amb el maluc dret cap a un costat. I després cap a l'altre. Una respiració més, inhala. I exhala, pausa el moviment. Ara sí, entrellaça les mans a sota de la cuixa dreta i a l'inhalar, extén la cama dreta una mica, flexionant el peu. No cal que l'extenguis del tot. I a l'exhalar, flexiona el genoll una vegada més. Dos cops més, inhala, extén la cama dreta. A exhala, flexiona. Una darrera vegada, inhala. I a l'exhalar, quan flexionis el genoll, creua el turmell dret damunt de la cuixa esquerra. Per alguns de nosaltres, el genoll dret es queda una mica més tancat cap al centre, però si ho vols, comença a obrir el genoll dret cap al costat, trobant una mica més de sensació al maluc. I et pots quedar aquí, o si ho vols, pots moure't una mica de dret a esquerra. Una respiració més, inhala. I exhala. Descreua el turmell dret, du el peu dret a terra i du tots dos braços al terra, pels palmells de les mans mirant cap avall. Prem els braços al terra, els peus al terra i a l'inhalar et pots quedar aquí o, si vols, eleva tots dos malucs cap al sostre, mantenint els genolls paral·lels l'un a l'altre. Inhala profundament, elevant el pit una mica més cap a la barbeta i a l'exhalar torna a baixar els malucs al terra. Aquesta vegada du el genoll esquerre cap al pit. Et pots mantenir aquí o, si vols, crear una mica de moviment amb el maluc cap a un costat, cap a l'altre, observant com et sents. I sobretot concentrant-te en mantenir una respiració conscient, equilibrada. Atura el moviment i entrellaça les mans a sota de la cuixa esquerra.
I a l'inhalar, extén la cama esquerra tant com vulguis. I a l'exhalar, flexiona. Inhala per extendre. I exhala, flexiona. Una vegada més, inhala. I exhala, flexiona el genoll esquerre i aquesta vegada creua el turmell esquerre damunt del genoll dret i et pots quedar aquí o, si ho vols, crea una mica de moviment, observant què passa si obres més el genoll esquerre o si el mantens una mica més tancat. Una cosa no és millor que l'altra, observa què et serveix a tu, què et proporciona un estirament, una sensació agradable. Inhala. I exhala. Torna a baixar el peu esquerre al costat del dret. Malucs en una postura neutra, braços al costat del cos. I et pots quedar aquí una vegada més a l'inhalar. Eleva els malucs. Trobant una mica més d'espai a la part de davant del teu cos. I a l'exhalar torna a baixar els malucs del terra. Gira't cap a un costat i a poc aixeca't i troba una postura asseguda que et sigui còmoda. Pots asseure amb les cames creuades i posa les mans a damunt dels genolls o de les cuixes, relaxant les espatlles i allargant una mica més el coll. Inhala profundament i exhala, du l'orella dreta cap a l'espatlla dreta. Inhala, torna al centre i exhala, du l'orella esquerra cap a l'espatlla esquerra. Torna al centre a l'inhalar i exhala, baixa la barbeta al pit. Inhala, eleva la barbeta, obre el coll, mira cap al cel o cap al sostre i exhala, torna al cap, una postura neutra. Arrela't bé i a l'inhalar du els braços cap als costats i cap amunt, uneix els palmells de les mans i a l'exhalar du les mans a davant del cor, mantén-les unides. Relaxa una mica les espatlles, inhala i exhala. Inhala, obre els braços cap als costats, extén els dits, allargant una mica més, expandint una mica més. I a l'exhalar du el braç esquerre, el dret, perdó, per damunt de l'esquerra, i du les mans cap a les espatlles. Et pots quedar aquí o et pots moure una miqueta d'un costat a l'altre, respirant, sentint. Atura't al centre i a l'inhalar du els braços cap als costats. Una vegada més, extén. I a l'exhalar, aquesta vegada, braç esquerre per damunt del dret i du les mans cap a les espatlles. Mou-te d'un costat a l'altre i respira. Una respiració més aquí, inhala. I exhala. Atura't al centre, obre els braços cap als costats, inhala. I a l'exhalar, du les mans a darrere dels malucs, eleva una mica més el cor i el pit. I després a l'exhalar, plega't una mica endavant, però mantén les mans al darrere, així mantens la columna una mica més estirada. Relaxa les espatlles, inhala. I a l'exhalar, si ho vols, du les mans al teu davant i flexiona una mica més. Inhala, torna a elevar la columna, porta els braços cap als costats i cap amunt. I a l'exhalar, du les mans una vegada més al terra i comença a trobar una postura de la taula, posant-te de genolls i portant les mans just a sota de les espatlles. I ara troba una mica de moviment orgànic. Fes el que vulguis. Pots moure els malucs d'un costat a l'altre, mou la columna. Potser prefereixes fer la postura de la vaca elevant els isquios i obrint el pit. I després, a l'exhalar, arrodoneix l'esquena, mirant cap avall, fent la postura del gat. Pots repetir això unes vegades, inhala obrint la part anterior del cos i exhalar per arrodonir. Una respiració més, inhala. I exhala. Torna a la postura de la taula. Inhala aquí. I a l'exhalar, du els dits dels peus al terra i du els malucs cap als talons. Observa la sensació que a vegades comença a créixer quan ets aquí. I et pots quedar amb les mans al terra si ho vols, o si vols incrementar la sensació, pots dur les mans a les cuixes, allargar la columna i relaxar les espatlles. Però facis el que facis, respira. Una respiració més, inhala. I a l'exhalar torna a dur les mans al terra, eleva els dits dels peus del terra i fes una mica de copets amb els peus per deixar anar la sensació que s'obre. A poc, porta els genolls una mica més endarrere, canvia el pes del cos endavant i porta tot el teu cos al terra,
Fes un coixí amb les mans i baixa el front a les mans. Mou els malucs d'un costat a l'altre. Inhala. I exhala. Posa les mans a sota de les espatlles i prem els colzes cap als costats de les costelles. Et pots quedar aquí o a l'inhalar, prem les mans una mica més al terra, eleva el cor, eleva la mirada i a l'exhalar torna a baixar. Dues vegades més, inhala, eleva el cor, obre el pit. I exhala, torna a baixar. Una vegada més, inhala. I aquesta vegada a l'exhalar, dolç malucs cap als talons, ajunta els dits dels peus i separa els genolls una mica més mentre ho fas. I dolç malucs tan enrere com vulguis. Per alguns de nosaltres, agafar un dels blocs i portar-lo entre els malucs i els talons pot fer que la postura sigui una mica més accessible. També podries fer servir una manta o un coixí. I llavors pots baixar els colzes al terra, si ho vols. O també podries fer servir un bloc a l'alçada que vulguis i dur el front al bloc. Pots estirar els braços endavant o, si ho vols, pots dur els braços als costats dels peus. Mou el cos lleugerament d'un costat a l'altre, inhala. I exhala. Una respiració més, inhala. I exhala. Inhala a poc, treu els blocs d'on siguin, si és que n'estàs fent servir. Torna a la postura de la taula, alineant els genolls a sota els malucs. Inhala, dur la cama dreta cap endarrere. Pots mantenir els dits del peu al terra o els pots elevar. I exhala, dur el genoll dret cap al pit. Inhala, extén la cama dreta cap endarrere. Flexiona el peu una mica per incrementar la sensació a la cama dreta. I exhala, aquest cop, dur el genoll dret cap al colze dret. Inhala, extén la cama dreta endarrere i exhala, dur el genoll dret cap al colze esquerre, creuant el cos. Inhala, extén la cama dreta endarrere, flexiona el peu i exhala, aquest cop, dur el genoll dret cap al pit, peu dret entre les mans. Si tens els blocs, és un molt bon lloc per dur els blocs al davant i d'obrir les mans. Et pots quedar aquí o a l'inhalar, dur tots dos braços cap amunt. I a l'exhalar deixa que les mans es relaxin cap als colzes, obrint el pit una mica més, inhala. I exhala, torna a dur les mans al terra o als blocs. I dur la cama dreta al costat de l'esquerra, postura de la taula, treu una mica de moviment, inhala. I exhala. Canvia el pes del cos una mica endavant, trobant la postura de la planxa de genolls, o si ho vols, dur els dits dels peus al terra i eleva els genolls per la postura de la planxa, inhala. I exhala, baixa genolls, pit i barbeta al terra. Inhala, eleva el cor, postura de la cobra. I exhala una vegada més, torna a la postura de la taula. Aquesta vegada a l'inhalar, du la cama esquerra cap endarrere, dits dels peus a terra o flotant. I a l'exhalar, porta el genoll esquerre cap al pit, activant el core, activant les abdominals. Inhala, extén la cama esquerra endarrere. Exhala, genoll esquerre, cap al colze esquerre. Inhala, extén la cama esquerra. I exhala, genoll esquerre, creuant el cos cap al colze dret. Inhala, extén la cama esquerra. I exhala, genoll esquerre, una vegada més cap al pit, peu esquerre entre les mans. Les mans es poden quedar al terra o, si ho vols, fer servir els teus blocs, elevant una mica més el cor, trobant més espai. I et pots quedar aquí o, si ho vols, a l'inhalar, dur els braços cap als costats i cap amunt. I a l'exhalar, mans es relaxen cap als colzes. Prem bé el peu esquerre a la terra per trobar una mica més d'estabilitat. Inhala. I exhala, baixa les mans als blocs o al terra. Aquesta vegada, dur els dits del peu dret a terra. Aixeca el genoll dret, inhala. I a l'exhalar, pots fer un munt de passes endavant o pots fer-ne una de ben gran. Les mans al teu davant poden ser al terra, als blocs, a les cuixes, inhala. I exhala, flexiona els genolls, relaxa el cap. Inhala, prem bé els peus a la terra, vés elevant el cos, dues braços cap als costats i cap amunt, trobant extensió, uneix els palmells de les mans al cel. I a l'exhalar, du les mans a davant del cor i després relaxa-les al costat del cos. Dóna't un moment per moure't endavant i endarrere, trobant l'equilibri, inhala. I exhala. Inhala, dur els braços cap al costat i cap amunt, uneix els palmells. Exhala, mentre fracciones els genolls, du les mans al davant del cos i cap al terra o cap als blocs, relaxa el cap. Inhala, allarga la columna.
I exhala, peu esquerre cap endarrere. Si ho vols, pots tornar a baixar el genoll esquerre al terra, o si ho vols el pots mantenir elevat. Ho pots triar, una cosa no és millor que l'altra. Queda't aquí, o si vols, mans dreta, mans a la cuixa dreta, eleva el cos, o inhala, braços cap als costats i cap amunt, i exhala, mans cap als colzes. Una respiració més, inhala, i exhala, mans al terra, enquadrant el peu dret. Ara du la cama dreta al costat de l'esquerra. Troba la postura de la planxa. Si ho vols, pots baixar el genoll esquerre al terra, si ho vols el pots mantenir elevat. Ara a l'inhalar, fes flotar els dits del peu dret, i a l'exhalar, genoll dret cap al pit. Inhala, extén la cama dreta, si ho vols pots portar els dits del peu al terra un moment, i a l'exhalar, genoll dret al colze dret. Inhala, cama dreta endarrere, i exhala, genoll dret cap al colze esquerre. Inhala, cama dreta endarrere, i ara porta els malucs cap endarrere i cap amunt, gos de cap per avall, només amb una cama, o si ho vols, pots dur el peu dret al costat de l'esquerra i fer la postura del gos de cap per avall de manera més tradicional. Inhala i exhala. Si tens els genolls al terra, du els malucs cap endarrere i mantén-te aquí. Una respiració més, inhala i exhala. Inhala, mira cap al davant de la màrfega, flexiona els genolls i a l'exhalar fes uns quants passos fins que hi arribis. Mans al terra, als blocs, a les cuixes, inhala, allarga la columna, i exhala, flexiona els genolls i relaxa el cap. Inhala, torna a pujar el cos, braços cap als costats i cap amunt, extén, expandeix, i exhala, mans davant del cor i al costat del cos. Si vols, gronxa't una mica endavant i endarrere, o mantén-te quieta, inhala, i exhala. Inhala, braços cap amunt, exhala, flexiona els genolls, mans al terra o els blocs, relaxa el cap. Inhala, allarga la columna, enquadra el peu esquerre amb els blocs i du el peu dret cap endarrere. Pots baixar el genoll dret a terra o el pots mantenir elevat i pots canviar d'opinió en qualsevol moment. Fes el que et vagi bé aquí i ara. I et pots quedar aquí o a l'inhalar, puja els braços cap amunt, eleva el tors. I a l'exhalar, si ho vols, deixa que les mans es relaxin els colzes. Observa't. Inhala, braços cap amunt. I exhala, mans enquadrant el peu esquerre, cama esquerra al costat de la dreta per la planxa, o si ho vols, baixa el genoll dret. Siguis on siguis, genolls elevats o no, inhala, cama esquerra flota. Exhala, genoll esquerre al pit. Inhala, extén la cama esquerra. Exhala, genoll esquerre al colze esquerre. Inhala, extén. I exhala, genoll esquerre, al colze dret. Ben fet. Inhala, cama esquerra endarrere. Si ho vols, postura del gos a tres potes, elevant la cama esquerra, o si ho vols, postura del gos de cap per avall. Inhalant pel nas. I exhalant per la boca. Una vegada més, inhala. I exhala. Inhala, mira entre les mans. Aquesta vegada, al flexionar els genolls, du els peus a l'exterior de les mans, girant els talons cap a dins i els dits dels peus cap a fora. Ara, si tens un bloc, el pots agafar i quan baixis els malucs cap avall t'hi pots asseure. Llavors, du els colzes a l'interior dels genolls i prem els palmells de les mans junts. O, si vols estirar una mica els canells, pots dur la part de darrere de les mans, l'una cap a l'altra. Et pots mantenir aquí asseguda en un bloc, o també podries no fer servir el bloc. A mi avui em va molt bé el bloc, així que m'hi quedo, però tu fes el que et vagi bé a tu. Respira. Eleva una mica el cor. Relaxa les espatlles i la mandíbula. Inhala. I a l'exhalar, deixa anar les mans. Du les mans al terra al teu davant. Canvia el pes del cos cap als dits dels peus i du els talons cap a l'exterior. Si ho vols, pots obrir una mica més els peus i du un dels teus blocs al teu davant o tots dos. Inhala, allarga el pit. I exhala, flexiona just els malucs, relaxant el cap. Prem l'exterior dels teus peus cap al terra, activant les cames, inhala. I exhala. Inhala ben a poc, puja el cos, mans als malucs, i du els peus l'un cap a l'altre. I dona't un moment aquí per sacsejar. Pots sacsejar començant pels canells o el coll una miqueta,
Si vols, pots començar a sacsejar tot el teu cos, tot el teu cos, de la mateixa, de la manera més natural i més accessible que et sigui possible. No està ni ben fet ni mal fet. La idea és sacsejar una mica d'energia extra que a vegades portem. Una respiració més, inhala. I exhala. Asseu-te de la manera que ho vulguis. Si vols, pots asseure't un dels teus blocs per elevar una mica els malucs, si està més còmode. Du les mans a damunt dels genolls o de les cuixes, relaxa les espatlles, allarga el coll i baixa la mirada a terra o tanca els ulls. I potser ara mateix ets més capaç d'observar la teva energia movent-se pel cos o certes sensacions. Dóna't permís per ser tan present com puguis després d'aquesta pràctica de ioga en català. Observa els canvis subtils i dona't un moment per agrair-t'ho, per donar-te les gràcies a tu mateixa o a tu mateix per desenrotllar la màrfega i practicar. Moure't, respirar, connectar. Inhala profundament i exhala. I repeteix per dins o per fora, gràcies, gràcies, gràcies. Quan ho vulguis, pots obrir els ulls. I espero que hagis gaudit d'aquesta pràctica de ioga en català. Si t'ha agradat, deixa un comentari o explica'm què és el que t'ha anat bé. Així puc crear més classes de ioga en català que donin suport. Moltes gràcies per practicar amb mi i fins a la propera. A reveure.